el partit contra Poblenou ha estat en la línia dels últims partits que hem jugat i hem estat regulars o tirant malament en atac i ben defensa. En atac hem tingut moltes errades de passades i de llançament en situacions clares contra el porter i això ha fet que no poguéssim marxar en el marcador. Inclús al principi de la segona part hem començat perdent de 3. Gràcies al treball defensiu que ens dona consistència hem pogut anar remuntant i al final tenim un final de partit més tranquil del que sembla pel resultat. No? I ha sigut un partit molt complicat, però bueno, 2 punts més que ens deixen que s'hagin solitat.